Des de l'any 2014, a l'Institut Català de Salut estem treballant com una línia central de la nostra estratègia de la direcció de persones al tema de la violència masclista, adreçada als professionals i les professionals de la institució, i pensàvem que era molt important dintre d'aquesta formació fer una formació que arribés més a l'emoció i que arribés a tocar el tema de les conductes dels professionals i les professionals.